Molt benvinguts. La història de l'assessoria gestoria Joresp de Premià de Dalt va molt lligada a la història personal del Jordi Giral i de l'Esperança Arrés. Ells es van conèixer a la universitat estudiant graduat social i amb el temps van crear aquesta empresa, Joresp, que precisament aquest mes ha complert els seus 50 anys de vida. I curiosament, en Jordi i l'Esperança també celebren les seves noces d'or. També, doncs aquest mes, curiosament, com dèiem. Avui estem a les oficines de Joresp, a la plaça del Mil·lenari, aquí al barri Santana, a Premià de Dalt. Estem amb en Jordi, estem amb l'Esperança i també ens acompanya una de les seves filles. Ella és l'Anna, que és economista i graduada social i gestora administrativa, que juntament també amb la seva germana, la Ònia, que és economista i màster en fiscal, continuen amb l'empresa que van crear els seus pares, el Jordi i l'Esperança. En primer lloc, moltíssimes gràcies per acollir-nos aquí, al vostre despatx, aquí a Joresp. I si us sembla, anirem començant una mica pel principi, que seria una mica la lògica. Jo parlava que la vostra vida professional està molt estreta i molt vinculada a la vostra vida personal. Heu creat una empresa i heu creat una família. Digues, Esperança, com ho recordes des dels inicis fins ara? Doncs ha estat un trajecte, jo crec que molt positiu en els dos sentits. A nivell professional ens hem entès bastant bé, tot i que al principi ell ha combinat el tema de l'assessoria amb la feina a nivell particular, a nivell professional amb una empresa privada. I bé, a mica en mica es va anar incorporant al 100% a la feina de l'assessoria i a nivell de família, doncs bueno, han sigut moltes hores de feina perquè sempre hem prioritzat el poder estar amb les nostres filles al màxim temps possible. Això ha comportat que molta feina que no s'ha pogut fer durant el dia s'ha tingut que fer per la nit. Però tot i així, jo personalment, per mi ha estat una experiència positiva en tots els sentits. Molt bé, expliquem una mica el que ens dona, el que ens ofereix Joresp. Jordi, parlàvem d'això, una assessoria, una gestoria, però això va més enllà. Explica'ns, Jordi. Bueno, aviam, l'Esperança posa molt carinyo a les coses, però amb una trajectòria de 50 anys hi ha hagut alts i baixos. El món laboral és molt conflictiu perquè les relacions humanes són difícils i un dels sectors que nosaltres hem donat sempre molta prioritat és el tema de recursos humans, que és la base fonamental de on nosaltres vam començar, perquè nosaltres tocàvem només temes laborals en un principi i el temps ens va ensenyar que la competència ens absorbia alguns clients per culpa de la part fiscal. Això vol dir que vam tenir que ampliar-nos i entrar a la part fiscal. Amb aquesta situació va ser quan, de mica en mica, les nostres filles es van anar incorporant, per això són economistes i tal, es van anar incorporant i això ens ha donat que al cap de 50 anys hem arribat on hem arribat, que crec que estem molt contents. Jo almenys, si ara tingués que buscar-ne un altre, no sé si buscaria un altre. Però amb l'Esperança ens entenem perfectament i sabem cada un fins a on podem arribar amb cada una de les feines que ens van sortint. La nostra, en el ròtol, sempre posa que nosaltres som una assessoria laboral, fiscal, comptable. Això són unes paraules típiques que es posen sempre a l'entrada. Però darrere de tot això, moltes empreses ens demanen altres coses, com és, per exemple, la intervenció amb ajudes, amb reunions, amb comitès de presa, amb organització de l'empresa. Aquestes coses són les que realment t'agraden més, perquè entres més en el fons, parles amb els treballadors, parles amb les empreses i això t'enriqueix més. I això és el que realment va ser la nostra base del despatx. A partir d'aquí hem entrat en temes fiscals perquè els mons també han anat canviant. La nova tecnologia, els sistemes informàtics i tot això, ens hem tingut que anar readaptant constantment amb noves inversions i tal, de tal manera que hem arribat a tenir un despatx amb 11 persones i un altre despatx que n'hi ha 2 més treballant. Vull dir que això realment vol dir que la formació en un despatx és importantíssima i cada vegada
el que no està preparat o degudament o hagi fet les formacions que toquen en cada una de les matèries, que cada vegada són més, i no solament són més, sinó que l'administració cada vegada ens ho complica més. El contacte amb l'administració és molt difícil i com no tinguis tu les eines per poder tirar endavant, a vegades et trobes en situacions molt complicades. Al llarg d'aquests 50 anys heu tingut molts clients, dèiem, no només al Maresme, sinó a tot Catalunya, i també d'alguna manera, jo no sé si també són una mica part com de la família, no? Que clients de sempre. Sí. La veritat és que el nostre primer client va ser el senyor Pertegaz, el modista de Barcelona, i Cafè Soleil, Cafè Marcilla, aquests van ser els pioners dels nostres clients, i a partir d'aquí vam anar incorporant clients de tot arreu, i la veritat és que a hores d'ara tenim molts clients d'aleshores, vull dir que tenim clients que fa més de 40 anys que treballen amb nosaltres. Tenim empreses, en general són petites i mitjanes empreses, però que hi ha algunes que poden tenir 100 treballadors, i hem tingut empreses de 150 treballadors, que ara malauradament ja no estan, com és el cas de Cafè Soleil, per exemple. I bé, i la veritat és que els mitjans informàtics ens han facilitat el desplaçament a moltes empreses fora de la comarca, perquè bàsicament els nostres clients són de la comarca del Maresme, però tot i així tenim clients a tot arreu, la veritat és que a tot arreu de Catalunya, i bé, i tenim molts clients de tot arreu i que estan molt fidelitzats, perquè ja et dic que intentem que el tracte sigui un tracte no d'amistat, però sí d'apropament, d'intentar facilitar el que deia en Jordi, que qualsevol dubte moltes vegades, inclús el director d'una empresa ens truca i diu: escolta'm, que la meva filla té aquest problema, ens podeu ajudar? M'entens? Vull dir que amb nosaltres no ens tanquem mai a ajudar, si podem, a el que ens demanen. El fet que l'Anna i l'Ònia continuïn la vostra empresa, que segueixin al capdavant, això crec que és molt important. Parlàveu que ja teniu 2 despatxos, un aquí a Premià i l'altre a Vilassar, i a més, des de fa 5 anys, Jores forma part de Tax, Economistes i Advocats, que això és una cosa com molt important perquè és a nivell estatal. Anna, explica'ns una mica. Bueno, doncs això, fa 5 anys hem entrat a formar part del grup de Tax, que és un grup molt gran que està a tot a nivell estatal i està format per economistes, advocats, laboralistes. Llavors això és un recolzament cap a nosaltres, perquè el que no podem arribar a nosaltres, arriben ells, doncs això, a nivell d'advocats, etc. i ens donen suport en aquest sentit. Hi ha més de 500 professionals a tot arreu de l'Estat i llavors, això, si necessites un suport, necessites anar, no sé, és igual, a qualsevol lloc, doncs allà pots, jo què sé, si vols obrir un centre de treball en algun lloc, doncs tens el recolzament d'aquella comunitat. Llavors, ens ha ajudat molt formar part d'aquest grup. Sí, com ella estava dient, vull dir, el grup Tax, aviam, el món empresarial cada vegada, generalment les comunicacions ens han ajudat a comunicar-nos amb tot arreu. Això vol dir que hi ha clients que ens han demanat ajuda o contactes en Madrid, en Múrcia, en Sevilla, i ens diuen: escolta, necessito fer una gestió allà. Què fa? Nosaltres estem integrats en aquest grup Tax, que el que fem és que som un grup de professionals que ens trobem de tard en tard per tenir reunions i llavors intercanviem les nostres posicions. Per què? Perquè, com he dit abans, l'administració ens posa moltes dificultats quan hi ha modificacions normatives, perquè n'hi ha constantment tant laborals com comptables com fiscals. Ara estem amb el tema de l'horari, que ningú s'aclara què és el que volen fer. I llavors què passa? Que llavors vas contrastant opinions sobre els altres i tothom, des de Múrcia, des de Galícia, des de Sevilla, et van dient: escolta, doncs mira, nosaltres aquí la cosa va per aquesta manera, tal. Llavors això t'ajuda a enriquir-te i tu pots donar un assessorament més apropiat a les teves empreses. Clar, avui en dia un despatx petit que no tingui comunicació amb el veí del costat o amb el professional del carrer de sota, vull dir, treballa per inèrcia
però que està condenat a fracassar. Parlàvem una mica tots plegats una mica del tema familiar, és a dir, el tema d'un negoci que ha estat creat de manera familiar, això sí, i a més els clients també serien una mica com una gran família. L'Anna també tenia aquesta idea. El fet de que ara l'Anna i l'Ònia continuïn, com deia, el relleu generacional, dona una continuïtat a la vostra empresa, suposo que això és una satisfacció, i a banda d'una continuïtat, una nova empenta, amb gent jove al capdavant, que estan formats per fer aquesta feina, i doncs és això, una nova empenta a aquesta empresa, a Geresp. Sí, i a més tens altres... Com que és el que comentava ell, que cada cop has d'estar amb les noves tecnologies, has d'estar més al dia de tot això. Nosaltres li donem un nou impuls, que tot i així a vegades ja et trobes que estàs com desfasat amb les noves tecnologies, però tot i ser més joves que ells, doncs clar, tot això ho intentes gestionar i posar-ho tot al dia. Sobretot amb el tema de tecnologies és important estar al dia perquè, i bàsicament el que comentava la meva mare, que per això arribem a empreses de tota Catalunya, perquè si no hi hagués totes aquestes tecnologies no podries arribar, o sigui, no podries oferir un servei, només hauries d'estar a la zona del Maresme, i això a nosaltres ens està ajudant, ens ajuda a poder treballar. Molt bé, suposo que en formació, com dèiem, contínuament, posar-te al dia a tots nivells. En tot, tant informàtic, també has d'estar al dia, òbviament amb el que tu portes, laboral, comptable, però has d'estar al dia de tot, perquè a més és veritat que amb les administracions tenim un problema i la gent de carrer ha d'anar a fer coses a gestories, no pot anar a les administracions perquè no les atenen i estan obligades a anar a les gestories, llavors has de dominar-ho tot, Molt bé, doncs per tant tenim garantia de la continuïtat de Geresp. Vosaltres encara esteu al peu del canó, però a més teniu les vostres filles que continuen. Perdona, nosaltres ara ja tenim 73 anys i encara continuem. Evidentment hem agafat ja un sistema de relleu on venim menys hores de les que fèiem abans i procurem disfrutar d'uns espais que no teníem. Però també està clar que, en aquest cas, mitjançant promoció econòmica de Premià de Dalt, quan fan aquestes conferències i quan fan aquestes coses, a mi m'agrada anar-hi, a part que també em truquen perquè hi vagi, però m'agrada anar-hi perquè hi ha una comunicació entre empresaris i professionals i tal, que d'alguna manera t'ajuda a plantejar situacions que crec que és positiu aquestes reunions i que Premià de Dalt ho està fent molt bé, això. Molt bé, doncs res, us felicitem per aquests 50 anys i bé, i veient el que veiem amb la Ònia, que avui no ens ha pogut acompanyar, però tenim l'Anna, que està al capdavant, 50 anys més com a mínim, no, Esperança? No. Els que s'estan substituint sí, però nosaltres no. Nosaltres venim perquè realment, de moment, jo personalment, fins que el meu cap funcioni, per mi és un estímul i estic molt bé. Vull dir, venint petites estones, evidentment no faig el que feia abans, ni molt menys, però penso que el meu gra de sorra també ajuda una mica i jo vinc molt contenta per poder-ho fer. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi, Anna, Esperança, per haver compartit aquesta estona amb nosaltres, aquesta experiència que, com dèiem al principi, una experiència d'empresa, de feina, però també de família, que això també és molt bonic. Gràcies i fins aviat. Molt bé.